Jo t'ho dic això perquè hi haurà client que ja no, això jo tan verd no ho vull. Això és de cara al botiguer, que com el compri, el tingui madur quan el tingui a la botiga. I demà, això demà tindria aquest color. Ah, molt bé. 24 hores, 24 hores tindria aquest color. Amb aquestes 24 hores, és com aquella fruita que posa els sucres cada dia per ser més bo. No és que sigui dolent, però no és tan... Una cosa és dolent, l'altra cosa no és tan bo. Serà bo, però no tan bo com collit madur. M'entens? Serà més bonic que bo. Perquè al mercat es compra per la vista, no pel paladar. Comprens el que vull dir? Totalment. Manera per fer les cistelles. Es cull més madur. Ja està. Més en color, com ja n'hi ha alguns. Ara, el que fa sol, perquè no fa temps per madurar ara, perquè fa calor, 24 hores és vermell. A la planta, perquè no fa calor, I tinc una malla a sobre, perquè no toqui el sol directe, ja no cremi. I treu un tant per cent de calor.